havíem estat anant a l'escola Martinense, que era una nau com un pis, i allà fosc, inclús encara amb la palmeta picaven els dits, si no et portaves bé, i és clar, aquí va ser com el cel, això, de llum, d'espai, de jardí. La creació del Patronat Escolar de Barcelona va permetre a l'Ajuntament gestionar directament els centres educatius. En una època convulsa com aquella, als anys 20 i 30, quin ambient s'hi respirava? Perquè molts alumnes diuen que eren espais de felicitat. És que era ben bé així, eh? Va ser passada la nit al dia. Com la repercussió que va tenir urbanísticament els jocs de l'any 92, la revolució que hi va haver cultural i educativa amb la instauració del patronat escolar i la inauguració dels grups escolars, en quant a prestigiar humanament i professionalment els mestres i de donar el màxim d'oportunitats i de condicions a l'alumnat. Salvador, quines van ser les principals aportacions des del punt de vista pedagògic dels grups escolars del patronat? El parvulari, per exemple, van tenir el mètode Montessori, de molt pràctic, que després serveix per aprendre a llegir i escriure, no? Contacte amb les lletres. A primària, els centres d'interès del Decroly, treballar per centres d'interès. La memòria era important, però per fer obres de teatre, per recitar poesia, però no per estudiar allò d'una manera mecànica. Allò que s'aprenia s'havia d'entendre. Hi havia un raonament al darrere, no? No com passava abans amb la monarquia borbònica o després amb la dictadura franquista, no? T'havies d'aprendre el llibre de text, fins i tot la lletra petita. Amb les escoles de la República, al patronat escolar, no hi havia llibre de text. L'alumne era protagonista. No era allò d'estar receptiu de què el mestre imparteix, l'altre receptiva passivament. No, no. L'alumne era actiu i el professor el que feia és guia del seu aprenentatge. Em van nomenar la cronista de l'escola. Sobre alguna cosa que havia ocorregut aquella setmana, jo feia un resum i escrivia. L'altre dia vaig haver d'anar pel centre de Barcelona. Quina impressió més depriment. Sabíem dels bombardeigs freqüents que assolaven aquells barris, però comprovar-ho en persona és molt diferent. Quan de retorn pensava en el que havia vist, intentava animar-me, recordant aquelles frases del món es civilitza, la humanitat progressa, però no ho vaig aconseguir. Més enllà dels coneixements estrictament acadèmics, quins valors es transmetien als alumnes? D'uns valors sants, democràtics, universals, no hi havia premis i càstigs. Per tant, hi havia el valor de l'autoresponsabilització, el valor de la solidaritat entre companys, del valor de la natura, de recuperar aquesta sintonia, i això es feia en moltes sortides, moltes excursions. Aquells infants que tenien 9, 10, 11 anys eren ciutadans amb plens drets i deures. Es feia una educació en valors, però no per un futur, sinó per un present, no? Salvador, tu ets doctor en pedagogia. Quins principis de l'escola republicana podria inspirar a l'escola actual? De fet, no sé fins a quin punt el seu esperit es va recuperar ja en democràcia. Ja s'ha inclòs, no?, amb l'escola democràtica. Podria ser-ho més? Sí. S'hauria de recuperar el prestigi de la figura del mestre. I per altra part, és molt important recuperar tots aquells valors a nivell social, per una part l'administració, però també per part de les famílies. Les famílies estaven al darrere, a morir, diria jo. Hi havia una direcció molt forta i això també ho hauríem de recuperar. Per tant, també seria interessant que si arriba doncs, el nou estat català, seria un període molt il·lusionador de recuperar moltes coses que havíem tingut. Aquí em van ensenyar a tenir fortalesa, a afrontar els fets de la vida amb optimisme, sempre que pogués, a mirar de tirar endavant, perquè em vaig haver de passar de molt negres. I ja dic, molt bons records d'aquí.